Bé, bon dia. Si seieu totes i tots, comencem immediatament. Molt bé. Bé, doncs, avui tenim amb nosaltres Víctor Gómez Labrado, que, com tothom sap, perquè n'hem fet publicitat a classe i perquè també ho hem anunciat en diferents àmbits de la universitat, va escriure La mestra fa ja un grapat d'anys i, no obstant això, continua sent una novel·la, una obra de referència, sobretot per als que sou alumnes de l'assignatura Escola i Llengua al País Valencià. De Víctor Gómez Labrado us puc contar unes quantes coses de la seva biografia. És una persona que va néixer a Sueca, a la Ribera Baixa. No fa molts anys, perquè pocs, i s'ha dedicat a escriure aquelles coses que fan els escriptors, que és escriure coses que els agraden. Entre aquestes coses que podem conèixer en les biblioteques nostres tenim des d'una primera referència a Cròniques d'un rei de l'any 92, i després ja tenim La mestra, un llibre que sabeu que tenim, va ja per la 5a edició, amb un índex de vendes prou interessant per al que és el mercat del llibre. En el cas de La mestra, com a professor de l'assignatura d'Escola i Llengua, en col·laboració amb molts companys que avui són ací presents, quan vam trobar aquest llibre vam pensar que era un exponent paradigmàtic que tot l'alumnat de l'Escola de Magisteri d'Alacant havia de conèixer, perquè no solament reflectís un cas concret d'una mestra que treballa a un poble amb unes circumstàncies i en una situació laboral determinada, en un moment, en un context històric molt concret, com és des dels 70-80, sinó que, a més, aquesta història, la història és també la història d'un paradigma de com ha funcionat l'ensenyament del valencià i sobretot en valencià a les nostres comarques en un moment de gran dificultat i que tothom ha de conèixer per veure que ara, que no lliguem els gossos de llonganisses, el fruit que tenim ara és també la conseqüència de l'esforç de persones que van treballar i van haver de lluitar en unes condicions absolutament contràries a tot el que significava ensenyar en la llengua pròpia del país. Per això, doncs, trobo que és una obra que cal llegir i que té tota la vigència actualment i que, malgrat el temps que passa, cada dia crec que s'ha de reivindicar la lectura d'aquest llibre. Si molts de vosaltres no l'heu llegida, jo us convido que la llegiu perquè paga la pena. És una obra que s'ho mereix la història que conté i mereix també la manera com està contada, que això també fa molt de bon llegir. I els que l'heu llegida, doncs, amb els mots que ens dona l'autor, us farà més gust de tornar a revisar alguns dels passatges que possiblement se us hagin perdut i torneu a saborir les paraules de Marifé, del Josep o de tots aquells que van ser alumnes de Marifé i que van tenir un protagonisme important en un moment determinat. Jo us deixo ja amb el conferenciant, que us donarà algunes pistes també per als que no l'heu començat a llegir, perquè us afanyeu. D'acord? Molt bé. Bon dia, respectable públic, autoritats acadèmiques. Estic encantat d'estar convidat a la Universitat d'Alacant a parlar
de mi mateix, que és un dels grans temes en els quals sóc un entès i en pocs més. I sobretot estic agraït perquè el meu llibre el llisca tanta gent que precisament li pot interessar per la seva eixida professional. Jo entenc que la presentació d'un llibre doncs, ha de ser mirar-se el llibre des de l'altra banda, no? És a dir, més de com es fa i per què que no hi ha el resultat fet. Evidentment, jo no entraré a valorar el llibre, sóc la persona menys indicada i suposa que necessàriament quan un té l'atreviment d'escriure un llibre doncs s'ha de justificar. S'ha de justificar. Un llibre és sempre una catàstrofe ecològica, hi ha una quantitat de pasta de paper procedent d'arbres, es creen molèsties al lector i és un esforç també important en la vida de l'autor. I bé, aleshores jo crec que un llibre cal justificar-lo, un llibre ha de tindre el mínim d'originalitat que realment això, que el justifiqui. Bé, i dit això, diríem, per què la mestra, no? Per què aquest llibre? Per què vaig fer aquest llibre, que és una història modestíssima de protagonistes insignificants, una història que passa en un poble de 900 o 1.000 habitants. Doncs bé, encara que la història és així, és una història real, no hi ha ficció, doncs jo vaig trobar, quan vaig viure els fets, que era una història plena de significat en el sentit que era una història representativa,